Doncs vinga, comencem la nostra entrevista. Sílvia Paneque, bon dia. Molt bon dia. Benvinguda. Gràcies. Aquí al Cafè d'Idees. Deia que vostè és regidora del PSC, a l'Ajuntament de Girona. També deia que vostè coneix molt bé Carles Puigdemont. Hem compartit anys de política municipal. Anys de política municipal. Escolti, i com s'explica el canvi de criteri que ha fet Feijóo? És que ara en parlàvem i que segueix convertint Puigdemont en el protagonista de l'actualitat política. Ho continua sent. Com s'explica aquest canvi de criteri? Bé, la veritat és que ha estat un terratrèmol, us estava escoltant ara a la tertúlia i jo crec que posa de manifest allò que sospitàvem tots, no? I és que el PP estava negociant una possible investidura i que, per tant, el que ho va impedir, més que no voler acceptar alguns dels termes que deia públicament que no acceptava, era el fet que era pràcticament impossible, per no dir impossible, posar d'acord Vox amb Junts, més que no acceptar algunes de les qüestions que, en canvi, sí que assenyalava que els socialistes estàvem negociant i, per tant, traslladant... O sigui que vostè dona credibilitat, que realment el PP tenia intenció d'explorar una amnistia... Home, jo crec que unes afirmacions així... i acabar pactant amb Junts. No es fan per error, i menys 7 dies d'unes eleccions tan importants pel Partit Popular. Vaja, jo no entendria que això fos un malentès o un error, i a més, certament s'especulava sobre aquestes negociacions i, per tant, jo crec que el que s'ha fet ha estat posar llum sobre allò que s'havia parlat en privat. Jo deia que vostè coneix Carles Puigdemont, que el coneix bé per aquests anys a l'Ajuntament, i per tant li vull preguntar quina opinió en té d'ell i què creu que acabarà passant amb el tema de l'amnistia. Són dues preguntes. La primera és quina opinió en té de Carles Puigdemont. Certament, el senyor Puigdemont Carles Puigdemont i jo mateixa vam ser adversaris polítics des del 2011 fins al 2016. Per tant, la meva opinió sobre la gestió a nivell municipal jo crec que és coneguda i sempre vaig valorar que havia estat un alcalde poc centrat en Girona i que havia utilitzat l'alcaldia de Girona com a plataforma del que finalment va ser president de Catalunya. En aquell moment, ara ja no es recordarà perquè ha passat tant de temps i han passat tantes coses, però en aquell moment el número 19 de la candidatura va ser qui finalment es va proposar com a alcalde per substituir Carles Puigdemont. Es va obrir una crisi molt important a la nostra ciutat. La ciutadania no va entendre aquesta manca de confiança amb l'equip de govern que en aquell moment hi havia, i precisament en aquest moment amb Carles Puigdemont vàrem negociar l'entrada a govern dels socialistes al govern durant els anys 16 i 17. Van governar junts. Vam governar junts amb Marta Madrenes, finalment, perquè ens va semblar que donava estabilitat institucional i que havíem d'estar en aquests moments difícils al costat de la ciutat i que era un gest de responsabilitat. Per tant, hem estat adversaris i també hem negociat l'entrada a govern de la nostra formació. Han estat adversaris polítics. Personalment han tingut bona relació? Una relació cordial. Cordial. És un home fiable? Jo potser no utilitzaria aquesta paraula perquè, malgrat que, com li dic, vàrem negociar l'entrada a govern, també és cert que en d'altres negociacions que vam dur a terme, finalment no va passar el que havíem acordat. I parlo concretament als anys 15-16, quan va haver-hi el trencament del grup municipal. La veritat és que el tracte cap al Partit dels Socialistes de Catalunya a Girona potser no va ser el que nosaltres haguéssim esperat per part de Carles Puigdemont. Però, en canvi, ara sembla que Pedro Sánchez sí que es refia d'ell i es recolza amb ell per governar, per tirar endavant la investidura primer, veurem la legislatura, i ara tenim aquest tema de l'amnistia. Què creu que pot passar? Què més poden oferir els socialistes? Ara debatíem amb la Neus i el Joan si finalment vostès acceptaran el delicte de terrorisme inclòs dins de la llei d'amnistia o vostès es quedaran, s'han plantat i no es mouran d'aquí. Més que plantat, nosaltres pensem que, tal com està plantejada ara la llei d'amnistia, perquè és molt important que sigui robusta a nivell jurídic, i pensem que ara està com ha d'estar i, per tant, entenc que mantindrem aquesta posició. No mouran una coma? Jo entenc que hem de mantenir-la com està ara en aquests moments, perquè és molt important que hi hagi seguretat jurídica màxima respecte. És una qüestió importantíssima. Sí, però si vostès no toquen res, Junts pot ser que no els hi doni el suport.
Què pot passar llavors? Això va passar fa unes setmanes. Jo crec que és important mantenir aquesta posició, però per la seguretat jurídica. Confia que Junts els hi doni suport? Confio que Junts doni suport. Jo crec que no s'entendria altra cosa. És a dir, per Catalunya, per Espanya, aquesta llei és una llei molt important, cal fer-ho ben fet, i jo crec que la ciutadania de Catalunya no entendria que Junts en aquest moment fallés a Catalunya i a Espanya, però sobretot a Catalunya i als seus votants també. Contempla que Junts voti que no? Jo crec que Junts ha de donar suport a aquesta llei. I em confirma que vostès no es mouran, per tant, no inclouran delicte de terrorisme, delicte de traïció, Nosaltres com entenem demanava Junts. que aquest text té la fortalesa jurídica que ha de tenir i, per tant, que s'ha de mantenir. Senyora Panique, vostè és la responsable de transició ecològica al PSC. Li he de preguntar per la sequera. Sí. Voldria saber com veu la gestió del conseller Mascort, ja que divendres passat va estar aquí assegut amb nosaltres. Vostè va demanar, recordo, al Parlament tenir coratge, tenir més coratge. Sí, és l'última cosa que li vaig demanar al conseller en la pregunta que li vaig fer a la sessió de control. És a dir, jo aquí distingiria dues etapes. Durant 2 anys hem estat demanant al conseller, primer a Teresa Jordà i ara al conseller Mascort, que s'emprenguessin aquelles mesures que s'havien d'emprendre per tenir un cicle resilient de l'aigua. Què vol dir això? Doncs assumir una sèrie d'infraestructures, com dessaladores, aigua regenerada, per tal que el nostre cicle d'aigua no fos tan dependent de la pluviometria. Hi ha països on tenim pluviometries molt menors que les que estem tinguent ara a Catalunya i que, en canvi, no pateixen períodes de sequera. Perdó, faig un parèntesi. Aquestes infraestructures que no s'havien fet. Que no s'havien fet i que no s'han fet tampoc en aquests 2 anys. Exacte. El 2008 sí que es va fer la gran dessaladora del Llobregat, que és la que ara ens està donant quan el conseller diu no. En aquests moments, més o menys el 50% de l'aigua que s'està consumint a l'àrea metropolitana ve d'embassaments i l'altra meitat, més o menys, ve d'aquests recursos extraordinaris als embassaments. Doncs gran part, precisament, ve de la dessaladora de la Tordera, perdó, de la dessaladora del Llobregat, que és precisament la que va deixar a punt l'últim govern tripartit. Per tant, sí que es van fer coses en l'última sequera, la del 2008, però també és cert que hem patit uns anys on això es va deixar abandonat i, per tant, no s'han fet noves infraestructures. Però si ens centrem en aquests 2 últims anys, on era evident que ens podíem trobar en un escenari com el que estem vivint, doncs que s'haurien d'haver accelerat algunes infraestructures com l'aigua regenerada del Besòs, per exemple, o les 2 dessaladores de la Tordera o de Cunit Foix. I per què no s'ha fet? Doncs això se li hauria, des del nostre punt de vista, ha faltat acció, impuls polític i s'ha confiat massa en la pluviometria. És a dir, jo recordo les primeres declaracions de Teresa Jordà, que ha anat mantenint David Mascort, el conseller, de tenim un pla especial de sequera, estem aplicant el pla especial de sequera, així ens van passar molts mesos i anàvem advertint que la situació anava empitjorant i que ens podíem trobar en un escenari realment complicat com el que estem vivint ara. Aplicar el pla especial de sequera, jo sempre els deia, és necessari però no és suficient, perquè el que estem fent és gestionant la demanda. I s'ha de fer, efectivament. Hem de vigilar aquelles reserves que tenim. Però si no afegim dotació nova d'aigua, arribarà un punt que això ens pot portar a un escenari molt difícil de restriccions dures. Però fixi's que l'altre dia va estar aquí amb nosaltres Sergi Sabrià i parlàvem d'això i ell ho reconeixia, que en l'època del tripartit, com vostè ara subratllava, es van fer infraestructures, es va fer feina. Sí. Però ell va dir que l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, no havia pogut fer inversions en els últims anys perquè el deute que havia deixat el president Montilla era enorme. Què li respon? Això és així? És cert el que diu Sergi Sabrià? És cert que quan es fan infraestructures aquest retorn de diners s'ha de fer i és cert que va haver-hi una gran inversió en infraestructures necessàries i que ara es demostren precisament molt necessàries, però no és menys cert que l'ACA es va recuperar d'aquest retorn de préstec ja fa anys. Per tant, jo li diria al senyor Sabrià que si mira bé els números de l'ACA veurà que a partir de que s'entra en aquesta
legislatura, per tant, a partir del 2021, l'ACA estava perfectament sanejada i, per tant, no és una qüestió econòmica que ara en aquests moments no tinguem algunes infraestructures a punt. És una qüestió de manca d'impuls polític i d'haver-se refiat massa, des del nostre punt de vista, que finalment caurien pluges i que, per tant, això ho podríem anar allargassant. De fet, fixi's que fa un any, encara amb Teresa Jordà com a consellera, jo li vaig preguntar en sessió també de control, si no recordo malament, i escolti, ens estan advertint diferents organismes, entre ells l'ACA o el Meteocat, que podem estar entrant en una fase de sequera complexa i de manca de pluviometries. Vostè creu que haurem de passar a tenir restriccions més elevades? I em va dir, no, senyora Paneque, per arribar a aquest escenari hauríem d'estar tot un any sense caure ni una sola gota d'aigua. Per tant, ja ha passat. Ja ha passat. Ja ha passat. Hem estat un any sense caure una gota d'aigua. Sí. Però està d'acord amb les restriccions que s'han fet? És a dir, ja hem parlat de les infraestructures que s'han de fer. De moment, el que fem, o el que els ciutadans se'ns ha dit, és que hem d'aguantar aquestes restriccions. I estan d'acord vostès? S'estan fent bé? Nosaltres diem, hem arribat fins aquí i ens veiem obligats a aquestes restriccions perquè no s'ha fet prou bé la feina fins ara. Ara és cert que arribats en aquest moment d'emergència i, per tant, d'implicacions molt dures per a alguns sectors econòmics, l'agrari, agroalimentari i teixit econòmic en general, des del nostre grup parlamentari hem entès que el que hem de posar són aportar solucions i posar-nos al costat de les solucions en un moment que és molt greu. Jo crec que no s'entendria que nosaltres insistíssim només en la línia de com hem arribat fins aquí. Ara bé, no oblidem que més enllà de les, i ara si vol parlem de mesures concretes, però que més enllà d'aquestes restriccions i d'intentar flexibilitzar al màxim l'impacte negatiu d'aquestes restriccions en el consum d'aigua, no hem d'oblidar que hi ha inversions que s'han de fer, i s'han de fer per la via d'emergència. I per tant que són dos camins en paral·lel, i tampoc volem ara centrar-nos només en el tema de les restriccions. Jo l'altre dia parlava amb el conseller Mascort divendres sobre el tema de transvasar aigua de l'Ebre, que és un tema molt polèmic a casa nostra, transvasar aigua de l'Ebre a les conques internes. El director de l'ACA va recomanar per 3 vegades, vam llegir la setmana passada, que recomanava aquesta obra, però el conseller Mascort rotundament va dir que no. Si el PSC governés, ho farien? Transvasarien aigua de l'Ebre? Nosaltres sobre aquesta qüestió hem estudiat la proposta que va fer l'Intercol·legial, l'Observatori Intercol·legial de l'Aigua, i per tant és una proposta que està sobre la taula, que agraïm que es posin diferents propostes des del món acadèmic, científic, d'investigació, però està clar que qui ha de prendre les decisions és el govern, i el govern s'ha mostrat des del primer moment absolutament contrari. Certament, el director de l'ACA, Samuel Reyes, en diferents reunions de l'Interdepartamental de la Sequera, va posar aquesta opció sobre la taula, però és que el govern s'ha tancat absolutament. Per tant, nosaltres, posar-nos en escenaris hipotètics, nosaltres el que diem és si el govern vol prendre diferents decisions, doncs nosaltres intentarem acompanyar-les. Però per vostè, personalment, seria una solució positiva? Està a favor vostè d'aquest transvasament? Aquí hi ha una qüestió que ha anat sortint de manera recurrent, i és veritat que la zona de les Terres de l'Ebre, del sud de Catalunya, se sent menys tinguda, no sé si maltractada sigui la paraula, jo diria menys tinguda a nivell d'inversions per part del govern de la Generalitat. I és veritat que quan es posa aquesta opció sobre la taula, hi ha un debat territorial que s'hauria d'atendre més enllà de parlar només del transvasament. Però jo insisteixo, és el govern qui ha de governar, és el govern qui ha de prendre les decisions, i nosaltres intentarem acompanyar-lo perquè estem, com li deia, en una fase molt greu d'emergència, amb implicacions econòmiques, socials i ambientals, que se'n parla poc, però jo vinc de comarques gironines i els efectes ambientals sobre el Ter seran molt importants. Per tant, atenent aquests impactes que pot tenir, nosaltres pensem que ara ens hem de posar al costat de les solucions i intentar, I les solucions empènyer el per on govern. passen les solucions? Nosaltres, una de les opcions que hem posat més sobre la taula
perquè crec que té algunes característiques que la fan molt interessant, és l'aigua regenerada del Besòs. És a dir, allò que tenim al Llobregat i que es va deixar a punt el 2008, replicar-ho a l'àrea del Besòs. Per què insistim? Primer, perquè actuaria en una zona de proximitat on tenim el problema, que és l'àrea metropolitana. És la primera vegada que una zona, una regió tan gran, amb tanta densitat de població i teixit industrial, entra en fase d'emergència. Per tant, tenir recurs de proximitat on tenim el problema ens sembla una opció molt interessant. A més, és una obra que ja estava pressupostada, ja estava contemplada en el Pla de Conques. Per tant, hi ha aquests 27 milions d'euros. Es vaig sentir l'altre dia que el conseller deia bueno, no són 27, són 36, però per l'augment de costos, però en qualsevol cas estava pressupostada, per tant no és un problema econòmic, és de proximitat, com deia, i ens podria arribar a donar uns 20 i mig hectòmetres cúbics a l'àrea metropolitana de Barcelona. Que això, a vegades, quan parlem la gent ens mira, i això és poc o és molt, 1.000 vaixells a l'any, perquè ens fem una idea, ara que parlem en termes de vaixells. I sobretot aquesta obra podria estar a punt. Hi ha alguns tècnics que parlen de 8-10 mesos, altres 12-14. Per tant, és una infraestructura, a mi em sembla molt interessant i, per tant, insistim molt en aquesta, perquè és cert que les dessaladores estem parlant de terminis temporals més grans. Ens hem de preparar per pagar més a la factura de l'aigua? Això hem de tenir clar que acabarem pagant més? Aquesta és una qüestió que està ara molt en debat i sobre la taula. Finalment, l'aigua certament és un recurs econòmic comparat amb altres recursos, com l'energètic. I és cert que algunes tarifes no arriben a donar sostenibilitat econòmica a les infraestructures, inversions que s'han de fer. Per tant, potser, segur, ara no és el moment d'abordar aquesta qüestió, però no l'hem de deixar de tenir en compte perquè jo crec que a futur sí que haurem d'actualitzar o s'hauran d'actualitzar algunes tarifes. Senyora Paneque, li he de preguntar també per la negociació de pressupostos. Com estan les negociacions amb Esquerra? Donaran suport, no donaran suport? És que jo crec que estem en una fase prèvia, que és la de veure quin compliment s'ha fet de tot allò que vàrem acordar el 2023. I com que estàvem parlant d'aigua, jo haig de dir que justament en aquests pressupostos, gràcies al nostre suport, vàrem introduir 700 milions d'euros pel cicle de l'aigua. 700, dels quals, lamentablement, a hores d'ara, no hi ha res executat. Hi havia, per exemple, aquesta obra que li deia del Besòs o les dessaladores. Per tant... O sigui que Esquerra no va complir amb el que havien negociat. Esquerra no està complint amb alguns dels aspectes que s'havien negociat per aquest 2023. Tot i així es plantegen donar suport? Estem en aquesta fase de veure com es van complint els diferents, o quin retorn ens fan de compliment d'aquests diferents compromisos que es van adoptar. Escolti, voldria parlar de Girona. Vostè va ser al maig, recordem-ho, la guanyadora de les eleccions. Però un acord entre Guanyem Junts i Esquerra va fer Lluc Salelles alcalde. Com valora aquests primers mesos d'alcaldia de Lluc Salelles? Està sent un bon alcalde per Girona? La veritat és que ens ha sorprès molt aquest fil de continuïtat que hi ha hagut amb el mandat anterior. És a dir, és un pacte ideològicament poc explicable. Ells ja varen explicar el per què havien arribat a aquest pacte, que era més en termes d'àmbit d'entesa nacional que no de ciutat. Però per què és poc explicable ideològicament? Bé, perquè tenien models de ciutat tan diferents que finalment, clar, quan un governa, sobretot el que ha de fer és gestionar la ciutat. Llavors, el pacte fonamentalment el que diu és en allò que estiguem d'acord, doncs ho anirem impulsant, i en allò que no estiguem d'acord, doncs ho deixarem a un costat. Una mica com vostès van fer Junts, no? En el pacte d'investidura. Van fer un document on es deia que no estaven d'acord amb res. En el pacte d'investidura m'està parlant del govern d'Espanya. Sí, però aquí tenim un govern que governa i que, per tant, marca polítiques clares d'esquerres, que és el que va justificar precisament que s'arribés a aquest pacte, crec jo. Però a Girona ens trobem, jo crec, amb un pacte que ideològicament és molt difícil d'explicar, sobretot perquè tenien models de ciutat molt diferents. Només en l'àmbit de promoció turística havien mostrat models
absolutament oposats. I és un sector per nosaltres, per la nostra ciutat, com sap, important. En l'àmbit de transició ecològica, el mateix. Llavors, què està passant? El que jo en dic una mena de suma zero. Com que tenen posicions tan diferents i van deixant aparcats tants temes, doncs estan fent una espècie de gestió del dia a dia, des del nostre punt de vista, també ineficient, perquè no resol els problemes fonamentals que tenim a la ciutat. Només li diré que en l'últim ple de Girona, a fora, a la plaça del Vi, hi havia 3 manifestacions diferents en els primers mesos de govern. Jo crec que això posa de manifest el malestar d'alguns sectors de la ciutat, però sobretot el desconcert de no veure un canvi en el govern de la ciutat. Ja que em parla de malestar dels veïns, li vull plantejar una qüestió que m'han traslladat alguns veïns de Girona. L'Ajuntament té sobre la taula construir equipaments a 2 zones verdes de Montilivi i Domeny. Sí. Què en pensa d'aquesta decisió? Vostè la comparteix? Perquè el que ens arriba és que els veïns estan molestos i protesten per aquesta decisió de l'Ajuntament. Vostè la comparteix? Nosaltres, abans de la campanya i després, que no és el cas de Guanyem, en aquest cas, ja vàrem dir que no ens semblava bé que es posés a disposició de l'edifici de la Diputació, que és el que estem parlant, una peça que és veritat que no és zona verda estrictament, parlant urbanísticament, però sí que és una zona verda pels veïns i veïnes, perquè ens entenguem. Llavors ens sembla que hi ha peces a la nostra ciutat molt més adequades que la que es planteja per part del govern, i dic aquesta incoherència perquè Guanyem i nosaltres ens vam mostrar contraris abans de la campanya, durant la campanya, i en canvi ara es manté aquesta decisió que ve del mandat anterior. Els veïns no ho entenen, però nosaltres hem mostrat una posició molt clara respecte que aquell no és el lloc més adequat, aquesta peça de Montilivi, per fer-hi l'edifici de la Diputació. Respecte a l'altra peça que em comentava, que és per un CAP, en aquest cas, nosaltres també aquí pensem que no s'ha fet un bon anàlisi de quins terrenys pot haver-hi a l'esquerra del Ter i negociar amb els veïns i veïnes. Aquí hi ha diferents posicions contraposades i ens sembla que aquí el que cal és un diàleg profund amb els veïns i veïnes per veure quina és la millor ubicació per un CAP que primer havia de ser ampliat i que ara el que sembla que s'està buscant és un espai per construir-lo. Senyora Panique, vostè es planteja o es plantejaria una moció de censura a l'Ajuntament de Girona i tantejar Junts, ja que vostè m'ho ha recordat que van governar Junts. Sí. Per tant, podria, veient els acords del PSOE i Junts a l'Estat, podríem pensar en aquest escenari? Nosaltres ja sap que des del Partit dels Socialistes de Catalunya el tema de l'autonomia municipal el tenim com molt marcat i per tant no barregem carpetes en el sentit que vostè deia, no? Si el govern d'Espanya, sí. Per tant, sempre hem intentat que els pactes a Girona obeeixin només a l'interès de la ciutat de Girona. Dit això, som poc amics, els socialistes gironins, i jo crec que el PSC en general, però en tot cas els socialistes gironins, de fórmules que no donin estabilitat institucional i a la ciutat. Entre altres coses, perquè hem passat uns anys de molta inestabilitat. I estàvem acostumats a governs molt sòlids durant més de 30 anys, liderats pel Partit dels Socialistes, que havien tingut consecucions molt importants per a la nostra ciutat. Per tant, amb això li dic que, en fi, en aquell moment de negociacions es va establir un govern tripartit encapçalat per Lluc Salelles i, per tant, nosaltres ens hem situat en el camí de construir una alternativa més forta per les properes eleccions municipals. Per tant, m'està dient que no es planteja una moció de censura? No. No obstant, m'ha dit, no són partidaris de fórmules que no donin estabilitat a la ciutat. I abans m'ha semblat entendre que per vostè, qui ara governa, aquest tripartit que governa, vostè em diu que no dona estabilitat a la ciutat. No, que no dona consecucions positives a la ciutat. No. Dona estabilitat política? A veure, estable és en tant que té una majoria, això, en fi, és una evidència objectiva, oi? Però el que dic és que no està tinguent consecucions importants per la ciutat. De fet, no està plantejant cap model de ciutat que es pugui reconèixer. I jo li deia, precisament, jo crec que està passant això perquè són forces polítiques que plantejaven models de ciutat
molt diferents, i per això deia que era bastant inexplicable la naturalesa del pacte que es va donar més enllà de què permetia Lluc Salelles ser alcalde. Sí, ja sap que la política té coses molt estranyes. Jaume Collboni a Barcelona va ser alcalde amb el vot del Partit Popular, eh? Sí, però per això li dic... No és gaire explicable, no, tampoc? Però no està en el govern. Jo crec que és una diferència bastant evident. Però va rebre el suport del Partit Popular. Sí, però... I ara Jaume Collboni explorava el suport de Junts, de Xavier Trias, per convidar-lo a entrar a govern. Sí, això ho ha de parlar amb Jaume Collboni. Ja li deia que el nostre partit a nivell municipal... Jo ara parlava de les coses en política que són inexplicables. Sí, però miri, una cosa és rebre suport per començar a governar i una altra molt diferent és un govern amb 3 forces polítiques que, fixis, portem 8 mesos de mandat aproximadament, ja han mostrat les seves diferències públicament en més d'una ocasió. A part de les 2 qüestions que em plantejava de Girona ciutat, tenim ara, per exemple, pares i mares manifestant-se pels carrers de Girona per una decisió que es pren sobre la continuïtat d'un espai educatiu, com és el Bisbe Cartanyà, a Girona, i en aquesta qüestió Junts i Esquerra han mostrat una posició i Guanyem una altra diferent. Si s'imposa la de Guanyem, al final un també es planteja, en fi, una força que no ha guanyat les eleccions i que està en minoria dins de la posició del govern, serà capaç d'imposar una decisió que està afectant a centenars de famílies? Doncs Sílvia Paneque, ho deixem aquí. Li agraeixo molt que avui hagi vingut aquí, diputada del PSC al Parlament i també regidora a l'Ajuntament de Girona. Gràcies per ser el Cafè d'Idees. Gràcies a vosaltres, molt bon dia.